comença una nova setmana i ho fem a Can Pot, concretament al Parc Nacional de Pokur. No, Can Pot. Yeah. Can Pot, Salfield. Hem arribat a dalt de tot de la muntanya del parc i el temps, mireu com està, tot emboirat. Ens trobem al Black Palace, les primeres runes que veurem el dia d'avui. Hey, on Muxo! Muxo Cocomel! Hey, on Muxo! Sembla que la boira comença a marxar una mica. Muxo Cocomel! Hey, on Muxo! Muxo Cocomel! Mal, mal! Muxo, on Muxo Cocomel! On Pan Masai, we chill on the whole day! Muxo, they check all when you're on Kamal! Mer, you tell, do you do a count? Muxo, so Kamal, we chill on Kamal! មុខសកកម្លាំងមិនកពើមិនលៀបលៀមសៅក្រំលឿបងរៀងបងក្រពើគឺបងក្រពើចិត្តខ្ញុំជីវ៉ាបងមានស្នេហ៍មុខបងមានស្នេហ៍តែថាលុយច្រឡំញ៉ាំសង្ហាles cascades de Popopville, això sí, sense aigua. Bueno, la pluja ens acaba d'enganxar. Sembla que el tour l'haurem d'acabar aquí. Atenció a la penya, el que ha de fer aquí. Oh my god, ajupa't, Germán, tio. Hòstia, tio. Yeah. Bueno, després de fer no sé quantes hores de bus, la veritat és que estem bastant cansadets. Ja hem arribat, hem deixat les coses a l'habitació i ens espera el senyor conductor del tuc-tuc per anar a veure el poble flotant. Passem del poble que està sobre la terra a un poble completament construït sobre l'aigua. Hi. Good evening. Avui ja deixem l'hotel, anem cap a Battambang, però ens trobem aquest col·legui. Aquí estem, camí de Battambang, amb el bus. Mogollon d'hores que de tant en quan fem una parada i podem degustar platets com aquests per 3 dòlars més. Dos verduretes, porc, una miqueta de te... Ell és el Polo, el nostre conductor de tuk-tuk per als dos següents dies. And he is the General Sawyer. And he got the magic stick. Ens trobem al Bamboo Train. Anem a canviar de tren ara mateix. Antigament feien servir una canya de bambú, però ara fan servir uns motors. Veus? Ara agafem el motor i el portem a la següent vagoneta. Oita, hi ha tràfic jam avui, eh? Al pont. Motos al darrere i motos al davant. Aquest arbre és ple de ratpenats de la fruita, però això no només aquest arbre.
aquell d'allà també i aquell d'allà també. Hòstia, és que està plegat, tio. El Polo també ens explica curiositats del menjar de Cambodja, com aquestes rates de camp o aquests ous on a dintre hi ha un ànec format. Que se'l mengen sencer, també. Una nova aturada. Ens trobem a Banan Temple. 358 esglaons fins a arribar a dalt. És la 1:25. Comencem a pujar. Sort que hi ha una miqueta d'ombra, eh? He arribat a dalt de tot, tu. Amb el meu nou amic. My new friend. What's your name? Hey. Okay, my name is James. Yeah. Nice to meet you. Li diré Ventolin. Perquè no para d'aventar-me. I 58! Doncs ja està, aquí us presento el Banan Temple. Aviam, German. Ens perdrem o no? Perquè ens han fet un supermapa. No, estem aquí, no? De moment no ens hem perdut i hem trobat el primer punt. ឆាសំវត្តរៀងតែថ្មែងវាជាជាពួកកំកថាវាលេងលេងជឿមកមកខំនឹងមិនមែនរឿងខ្ញុំដល់ទឹកស្រោកាយើចេះក៏មកកំមងជាប់លេខមួយមិនមែនឬបបាក់ទេតែរឿងសំខាន់តែខំមានឲ្យគេកុំដើរប្រឡែកលេបលប់អាសិលហេខំទៅប្រឹងទៅកុំអស់ចាស់ចាស់គាត់ទេសើបប្រកាសបណ្ឌិតមួយខ្ញុំមិនសាមានលេខមួយខិលលំហាត់បណ្ឌិតមួយមិនឲ្យម៉ែព្រួយមានតូនតែមួយជួយគ្រួសារ Ja hem arribat, a dalt de tot, al cim. Ara estem asseguts esperant a que surtin com uns 5 o 10 milions de ratpenats per una cova. Veta la curva que fan, tio. Bueno, és que n'hi ha un tou. És increïble. A la cova hi viuen aproximadament 6,5 milions de ratpenats. Triguen més de 30 minuts a sortir de la cova i ho fan cada dia. Segon dia de visites. A veure si tenim sort i no torna a diluviar. Avui tenim 3 visites. I gotta go this way. Look at me, what you wanna say? Number one, ask to my man, ring ring, they ring, jong, track, clown, come on, jong, wood, ray. Some night show, winky, hang on. Crocodile Farm. Aquí estem. Crocodile. Yeah. Baby. Oh my god. I això, això són ous de cocodril. Yeah, okay, just hola. Super guai el tacte, eh, German, en realitat. Oita, el German també, quina cara de patiment, pobret. Què? Què? Finalment, els Killing Fields. Avui anem a fer un curs de cuina a Nari Kitchen. Cuina típica d'aquí, la cuina Khmer. I és un dia ideal perquè com que plou mogollon, ens hem posat el traje de cuina
Mira quina fila que tenc. Samarreta a lloc. Aquí estem amb la Nari, la nostra chef, que ens ha ensenyat a cuinar la cuina Khmer. Thank you very much. You, Nari. Avui hem après a fer arròs blanc. Ja n'hi ha prou. Ah, no, hem cuinat més. Hem cuinat la mock, fish, beef lok lak i Cambodian soup. I els postres, plàtan amb tapioca, mogollon de sucre i llet de coco. Avui em sembla, Germán, que no soparem, eh? Brutal. Aquesta salsa la trobo boníssima, tio. Enjoy. Wow. Really good. Yeah. Oh my god. Al cap d'una estona es nota, el pica. Brutal. Brutal. Continuem amb l'espectacle gastronòmic. La sopa. Yeah, your photo, your finger, okay, yeah? Yeah. Okay, yeah, that's good. And you put... Sempre hi ha lloc pels postres, no, Germán? M'agrada bastant. Molt dolcet, tio. Quina textura gelatinosa. A les 12 menys quart. I havíem esmorzat a les 8 i mitja. Bon profit. Apa, ja estem a l'habitació. Ara un bon cafetonet i a la piscina. Recordeu, seguiu-nos a... sandàlies i pols! .com. Adeu!